Doncs això és una guitarra acústica, pertany a la família dels instruments de corda i en un primer cop d'ull sembla que sigui o s'assembla bastant a una guitarra clàssica, però la principal diferència és que són les cordes, perquè una guitarra clàssica les cordes són de nylon, en canvi l'acústica té les cordes metàl·liques, no? I això li dona com un so més metàl·lic, veus? Un so com més que omple una mica més la cançó. Algunes guitarres acústiques, a banda de portar la caixa de ressonància, també es poden endollar, no? Es diuen les guitarres electroacústiques, perquè són com una fusió entre una guitarra acústica i una guitarra elèctrica, no? Tot i que així, per gravar, normalment s'utilitza millor com una guitarra pròpiament acústica gravant-la directament amb un micròfon, perquè sona, diguéssim, agafem el so del que és la caixa de ressonància. Bé, és un instrument amb el que pots fer diverses coses i pots alternar el que són acords amb arpegiats, no? I aleshores, doncs, a vegades, sovint, sobretot quan entrem a gravar en un estudi que ho sentim tot molt bé i molt nítid, doncs el més difícil de controlar és fer-ho tot perfecte, no? Fer que tots els dits i totes les notes estiguin com al seu lloc. És una mica el més complicat. M'agrada el so que té, perquè és un so com molt ple, molt dens, que omple molt la cançó i sobretot el que m'agrada molt és que pots com tocar moltes cançons i cantar a sobre d'una manera com molt còmoda, no? Doncs el meu instrument sobretot aporta una base d'acords, de melodia, que va com acompanyant la veu perquè la veu pugui estar còmoda cantant-hi a sobre. I després, juntament amb el baix i la bateria, acaba de formar tota la part rítmica i melòdica de la cançó. Doncs en realitat m'agraden moltes, tinc diverses de preferides, però una que m'agrada molt tocar és la de Ramó, perquè és una cançó que en general, o sigui, el que és la idea de la cançó, el tema, m'agrada molt com va variant els acords, perquè alguns acords són més menors i uns altres majors, seguint la mateixa estructura, i és una cançó on vaig combinant tant, vaig rasgant, i també en algun moment de la cançó faig algun arpegiat al mig, i m'agrada perquè és una mica completa. La primera part és major, entra en un major, veus? És com més feliç. I la segona part ara entra en un menor. La diferència que hi ha, sí. Doncs, bàsicament, la curiositat ha estat a escollir la guitarra amb la que gravar, perquè tenim diverses, jo tinc la meva, i aquesta, al final hem escollit tocar amb aquesta, perquè és una guitarra que té el Jesús a l'estudi, i té inclús més anys que jo, però és una guitarra molt bona, que sona molt bé, i com a curiositat simplement hem hagut de canviar les cordes a última hora perquè soni com molt més brillant, i això a vegades, quan entres a gravar, canviar les cordes al mateix moment és una mica arriscat, però en canvi l'Òscar és un crac canviant cordes i ha quedat perfecte i no es desafinant gens, així que ha quedat molt bé. Doncs aquí tenim una altra guitarra, que és també una guitarra acústica, però la diferència és que, si us fixeu, té moltes més cordes. En una guitarra normal n'hi ha 6 cordes, però en aquesta en tenim 12, el doble. I en realitat el funcionament és exactament el mateix, i l'únic que diguéssim, tenim com agrupacions les cordes, l'afinació és exactament la mateixa, el que passa que tenim com dues cordes per cada nota. Aleshores, la posició dels acords és exactament la mateixa, el que passa que jo quan toco estic posant els dits sobre de 12 cordes, no de 6, i aleshores el so és com, en realitat estan ressonant 12 cordes i sona com...
sona com molt més ple, no? I en algun recurs, en algun moment de la gravació, és interessant afegir aquesta guitarra perquè afegeix com aquest plus de so.